El 2006, els Castellers i Vilafranca han descarregat 4 gamma extras en una actuació. Per tant, seria una actuació brillant, immaculada, una actuació increïble, la que avui poden aconseguir també els Castellers i Vilafranca. A punt d'entrar ja a la part central del folre, ajudaran a pujar ja el que han de ser els alters d'aquest pilar de 8. Recordem, un pilar de 8 amb folre i manilles que aquesta temporada només han descarregat els Castellers de Vilafranca. Recordem com fet en 4 de les 5 ocasions que l'han portat a plaça. 4 de descarregats també, un fet important pels Castellers i Vilafranca. Es col·loca el terç del pilar, silenci a la plaça de la Vila. Jo crec que molta gent encara no se n'ha adonat que no es tracta del pilar de 9. A nosaltres ens han dit pilar 8, esperem, jo crec que és pilar 8 perquè el terç és el del pilar de 8. Evidentment, no és Castellers de Vilafranca, que com diem, pot avui igualar el seu millor registre de pilans de 8 descarregats en un any. L'any 99, ara fa uns anys, va descarregar-ne 5 i va carregar-ne 1. Aquesta temporada en porta 4 i 1. Podria fer el 5è entre l'agulla de les manilles d'aquest pilar. Comencen ja a pujar totes les mans de les manilles d'aquest pilar de 8 amb folre manilles. Tant si es carrega com si es descarrega, els verds aconseguiran la segona millor actuació de la història dels Castells. I si es descarregués, seria la segona vegada que Vilafranca aconsegueix 4 gamma extras descarregats en una actuació. Puja ja el quart del pilar, les mans a subjectar, les manilles pujaran totes senceres, i també seria un moment important perquè Vilafranca igualaria el seu millor registre de pilans de 8 en una temporada. A veure si es van col·locant ja la resta de les manilles, si es van trobant còmodes. Comença, balla encara les manilles, balla molt sobre del folre, demanen que estigui tothom ben dret, aquest pilar de 8, el folre intentant que les manilles es trobin còmodes, el quint del pilar col·locat, el donaran per bo, per tant, intent vàlid ja de pilar de 8 amb folre manilles dels Castellers i Vilafranca. Atents a les manilles, necessiten falcar bé aquest pilar, necessiten tenir-lo del tot ben lligat, per tal de no deixar brandar aquest pilar. Sembla que s'ha tranquil·litzat una mica aquestes manilles dels Castellers i Vilafranca. Sembla que han agafat ja una millor posició sobre el folre, perquè arriba un moment delicat dels Castellers i Vilafranca. A punt d'entrar ja l'aixecadora del pilar. Atenció als Castellers i Vilafranca, aquest pilar de 8. Aixecadora col·locada, l'enxaneta ja remuntant el quint. El pilar que té un moviment important en el tronc. Seria bo d'anar parant, tranquil·litat, s'ha d'aturar, les manilles treballant. Atenció als Castellers de Vilafranca, a punt d'anar a carregar. Atenció, pilar de 8 amb forre manilles. Carregat els Castellers de Vilafranca, ja el tenen carregat. A poc a poc, tranquils que va bé, tranquils que va bé. Pilar, que de moment es controla la baixada. El quart treballant molt, però de valent. I atenció als Castellers de Vilafranca, moment històric. Segona millor actuació de la història dels Castells, la segona millor actuació de la història dels Castells, 4 gamma extras descarregats i 15 gamma extras. Atenció als Castellers i Vilafranca, per segona vegada la història aconsegueix descarregar 4 gamma extras en una actuació, però aquestes gamma extras del dia d'avui són amb la torre de 8 neta, amb el 3 de 9 amb l'agulla, el 4 de 9 amb l'agulla i el pilar de 8 amb folre i manilles. Segona millor actuació de la història dels Castells. Potser per punts no supera aquella del 2005, però jo crec que per què ha significat aquesta actuació, jo diria que una de les més brillants de la història. Ha avançut el seny, i és que els Castellers de Vilafranca han volgut descarregar tots els seus castells. I és que, com deies, només en una ocasió havien descarregat 4 gamma extras. I és que els Castellers de Vilafranca volien fer-ho bé, volien arrodonir aquesta diada. Ha costat, una mica, sobretot el quart, no acabava de trobar-se còmode. Ara, quan ha sortit la canalla, semblava que la cosa anava molt millor, però tot i així ha hagut d'apretar al final per poder descarregar aquest pilar. Semblava que tindria algun problema més a les manilles, però déu-n'hi-do. Segona millor actuació de la història amb aquest pilar descarregat. Segona vegada a la història amb 4 gamma extras descarregats de la mà dels Castellers de Vilafranca. Com dèiem, avui una gran actuació dels Castellers.